El Teatre Municipal de l'Ateneu ha acollit el primer festival català de playback, playback.cat, organitzat per l'Associació de la Gent Gran d'Igualada. Aquest esdeveniment ha estat una proposta de l'entitat igualadina que ha volgut fer realitat un festival d'àmbit nacional amb l'essència de la gent gran i amb identitat igualadina. La gala final del concurs ha comptat amb les actuacions dels 5 grups finalistes i l'actuació fora de concurs del grup de playback d'Igualada. Els finalistes han estat els següents grups: Amics de l'Art de Mollet del Vallès, Fantasia de Vilanova i la Geltrú, Grup Alfi de Tàrrega, Playback Torelló de Torelló i Show Casal MIR de Montcada i Reixac. Dimecres al matí s'ha fet la recepció al mateix Ateneu. Tot seguit s'han realitzat els assajos. Els participants i acompanyants han fet posteriorment una visita cultural per la ciutat i han visitat el nou alberg de Cal Maco. Els membres del jurat han estat la Cristina Calaltó, en Pep Ferrés i l'Albert Gàmez, i Pep Callau ha estat el mestre de cerimònies.